Hola, què tal? Bon dia, benvinguts al Lotus Priorat. Hem arribat aquí a Falset i hem vingut aquí al Lotus Priorat, que és aquest hotelet familiar, superacollidor, tot de paret de pedres, portes recuperades que serveixen de capçaleres. És com molt autèntic, no? I et sents com a desconnectat. Qui vingui al Lotus trobarà bon menjar, trobarà vins molt bons, Priorat i Montsant, i unes habitacions també molt confortables, amb petites terrasses i amb un lloc molt tranquil. Els pobles s'està molt bé. I si el lloc és quiet, tranquil·let, no és massificat, com és el cas, no? La veritat és que està molt ben acompanyat tot. Sí. Nosaltres col·laborem amb Fem País perquè creiem molt en l'economia quilòmetre zero, no? I és una empresa propera que és del nostre territori, no? I que ens hem d'ajudar una mica a fer una mica d'economia circular, no? I apostar i ajudar-nos entre nosaltres. Ben cuidat, exacte, sí. Un espai ben cuidat, un esmorzar deliciós. Aquí hem dormit fantàstics. Aprofitant tot el bon producte que tenim a la zona, no? Tenim vins només de DO Montsant i DO Priorat, totes les verdures i tot el que podem ho comprem de proximitat aquí davant just, a la fruiteria, la carn també la comprem a les carnisseries de la zona. A vegades quedes amb amics, dius, què podem fer, no? Dius, vinga, va, ens anem cap a Falset, no? Vull dir, per exemple, no? És a dir, anem a la cooperativa, estem allà, passes un matí, estàs acollit, estàs bé i és això, no? Buscar un espai de tranquil·litat. Benvinguts, bon dia. Benvinguts a la cooperativa de Falset Marçà. És una cooperativa compartida per dos pobles, Falset i Marçà, però avui ens centrarem en l'edifici que tenim davant, que és el celler cooperatiu de Falset, que es va construir en 1919. Nota que era una zona de molt de vi. És un vermut molt diferent, us deixo aquí perquè el tasteu. Veureu que és completament diferent als vermuts habituals. Ens agrada fer sentir la gent com a casa. És una experiència divertida, s'ho passaran bé, disfrutarem. Comencem amb el tast. És el millor vi dolç de Garnatxa de tot el món, perquè aquesta gent venen guanyant premis des de fa... passes un matí amb bon ambient, et relaxes, recomanable. També tastarem vi, que això és una cosa important a casa nostra.